Per marcar els nivells, estem en la fase de marcar els nivells. Primer agafem el punt més baix que volem que faci l'empedrat, que serà el centre, i fem una lleugera inclinació cap amunt fins on volem que acabi l'empedrat. Marquem la primera filada que ens marcarà l'aigua o la pendent del carrer empedrat. Busquem 2 punts, també en el punt més baix i en el punt més alt, que les aigües vagin cap aquí. D'aquí ha d'anar una mica més amunt, hauria d'anar aquí, i d'aquí hem d'anar cap aquí, que faci una lleugera inclinació per aconseguir que les aigües tirin cap al centre del carrer i vagin a desaiguar. Per què volem que, en aquest cas, volem que les aigües passin pel mig del carrer? Perquè tenim un casa en un costat i casa en un altre, i no volem que l'aigua passi a la casa, a l'interior de la casa. Després d'haver col·locat les filades per saber les inclinacions del camí empedrat que estem fent, anem a col·locar els rastrells. Col·loquem rastrells de 2 maneres. A les parts petites que hi ha lloc per restaurar, que hi ha empedrat en un cantó i en un altre, col·loquem una pedra gran a forma de rastrell. Té una funció de començar a empedrar cap amunt i que les que fiquem s'aguantin i no es moguin. Si treballéssim sense el rastrell aquest, tot se'ns mouria. En canvi, al col·locar una pedra gran, fem que les que anem posicionant conforme anem pujant tinguin una pedra molt grossa que permet que es frenin totes. A l'hora de fer un empedrat, comencem delimitant petites zones per anar empedrant. No fem un empedrat com tot unitari d'això, sinó anem per parts. Aquí hem fet un rastrell final, perquè segurament l'empedrat s'acabarà aquí del carrer, i aquí fem un rastrell de començament. Per fer un rastrell necessitem pedres que tinguin una profunditat de 40. Segurament l'empedrat, les pedres que fiquem tindran una profunditat de 20, 30, 10. I aquestes estan soterrades, clavades a terra, uns 40 centímetres. I permet que això, qualsevol pedra que hi fiquem, tingui la suficientment força perquè aguantin. I seria ara, tenim el rastrell de començament, anar fent filades cap amunt. Quan fem filades tenim en compte diverses coses. Una, de fer trencajunts, de que no fer com a columnes, i després de que hi hagi diferent profunditat per poder treballar amb els diferents tipus de pedres que tenim.